Considerem el triangle rectangle que apareix en pantalla. Observa que tenim un angle, 45 graus, i la longitud d'un costat, mesura 2 cm. Ens demanen que calculem la longitud del costat on apareix una incògnita, l'interrogant. Llavors, en primer lloc, observa que ens donen només la longitud d'un dels costats, que és 2 cm, i tenim que haver expressada en centímetres. Llavors, nosaltres, aquí en el desenvolupament d'aquest exercici, doncs no afegirem unitats de longitud fins al final. Ja saps que en tot moment, sempre que obtinguem una longitud, doncs aquesta vindrà expressada en centímetres, encara que no ho direm fins al final. Llavors, anem a considerar l'angle que ens donen, 45 graus. I bé, el que hem de calcular, aquesta longitud, l'anomenarem X. Llavors, anem a veure la dada i la incògnita que són pel que fa a l'angle 45 graus. Doncs en primer lloc observem que la dada, que són 2 cm, és el costat més llarg del triangle rectangle, és la hipotenusa. En quant a la incògnita, observa que és un dels catets, i és el catet que toca a l'angle de 45 graus. Per tant, és el catet contigu. Llavors, hem de buscar una raó trigonomètrica on aparegui la hipotenusa i el catet contigu. I ja saps que això seria el cosinus. Llavors, calculem el cosinus de l'angle aquest. Hem de calcular el cosinus de 45 graus i això seria ratlla de fracció, ja saps, catet contigu partit hipotenusa. A dalt el catet contigu, que mesura x, i a baix la hipotenusa, que mesura 2. Llavors, això tindríem cosinus de 45 graus, que és, doncs, 45 graus és un angle notable del primer quadrant. Això ho has de saber, o bé saber obtenir-lo. I et queda arrel de 2 partit per 2. Això seria igual a x partit per 2. I llavors, aquest 2 que divideix la x ho passarem a la part esquerra multiplicant. Llavors, això ens quedaria, posem en primer lloc l'arrel de 2 partit per 2, ara, el 2 del denominador passa multiplicant, ho posem en el numerador d'aquesta fracció i això seria igual a x. Llavors, un 2 a dalt amb un 2 de baix se'n van i ens quedaria, doncs si li donem la volta a aquesta igualtat, que x seria igual a arrel de 2. Si agafes la calculadora o bé ho fas a mà i fas l'arrel de 2, doncs arrodonint a la segona xifra decimal, això et queda 1,41. Ja saps, treballem amb centímetres. Llavors, aquesta longitud seria en centímetres i tenim que la longitud del costat que ens demanaven doncs és 1,41 centímetres. Com veus, la clau és, doncs, una vegada que tens l'angle, la dada i la incògnita, doncs escriure la raó trigonomètrica d'aquest angle on intervenen tant la dada com la incògnita. Espero que t'hagi agradat aquest vídeo. Si és així, gràcies per prémer m'agrada i t'agraeixo un munt que et subscriguis al meu canal, on a poc anirem incorporant nous vídeos com aquest. Moltes gràcies i fins aviat!